és notícia. Solsona mostra els encants dels locals buits del nucli antic als emprenedors. Per tal de facilitar l'obertura de nous negocis al centre històric de Solsona, la Regidoria de Promoció Econòmica d'aquesta ciutat ha posat en contacte aquests dies diferents empresaris, emprenedors i comerciants amb propietaris d'una vintena de locals buits del nucli antic, disponibles per llogar o per vendre. Ha estat una jornada de portes obertes emmarcada dins la campanya Aixequem les persianes, que es du a terme simultàniament en diversos municipis catalans per fomentar la reobertura de locals buits i dinamitzar l'activitat econòmica dels nuclis antics. A Solsona, els emprenedors interessats han seguit la ruta acompanyats d'un tècnic municipal i, en la majoria de casos, el mateix propietari ha explicat les característiques del local. Al final de la jornada es valorà amb optimisme el resultat de les visites, ja que, a més d'un local, havia despertat l'interès d'algun dels participants a la ruta i semblava que es podrien lligar alguns contractes. Situació, preu, possibilitats de reforma, accessibilitat eren les qualitats que més valoraven els assistents a aquesta ruta, on, en gairebé tots els locals disponibles, van poder parlar directament amb els propietaris per resoldre els dubtes i aclarir qüestions. Actualment, hi ha 28 locals buits al nucli antic de Solsona. Els 2 darrers anys, segons el registre de llicències d'activitats econòmiques, s'han produït 19 altes i 11 baixes. La dinamització comercial és una de les línies prioritàries del Pla de Barris, el paraigua sota el qual s'organitzen aquest tipus de convocatòries.